Enfrontament de l'era del caos. Estem en una època de caos, una època que rebutja intensament, quasi violentament, l'estructura. No és una simple inestabilitat, és una realitat que sembla resistir activament els esforços per entendre què dimonis està passant. Aquest moment actual de caos polític, desastres climàtics i pandèmia global, i molt més, demostra clarament la necessitat d'una manera de donar sentit al món, la necessitat d'un nou mètode o eina per veure les coses, les formes que pren aquesta època del caos. Els mètodes que hem desenvolupat al llarg dels anys per reconèixer i respondre a les interrupcions habituals semblen cada cop més i dolorosament inadequats. Quan el món sembla que s'està destrossant, és difícil veure el panorama general quan tot insisteix a pintar fora de les línies. Sempre hi ha hagut incertesa i complexitat al món i hem ideat sistemes raonablement efectius per esbrinar i adaptar-se a aquest trastorn quotidià. Des d'institucions com la llei i la religió fins a normes i valors habituats, fins i tot a models de negocis i estratègies polítiques efímeres. Gran part del que pensem com a composició de civilització és, en última instància, un conjunt d'instruments culturals que ens permeten domesticar el canvi. Si aconseguim que els processos disruptius siguin incomprensibles, esperem, potser, podrem controlar les seves pitjors implicacions. Una de les millors maneres que hem tingut d'emmarcar la familiar, encara que inquietant dinàmica de canvi, és el concepte VUCA. VUCA és un acrònim que significa volàtil, incert, complex i ambigu. El terme ha demostrat ser un marc útil per a la presa de sentit per al món durant les últimes dècades. Subratlla la dificultat per prendre les bones decisions en un paradigma de canvis tecnològics i culturals freqüents, sovint desconcertants i confusos. El concepte de VUCA va aparèixer al treball de l'US Army War College a finals de la dècada de 1980 i es va estendre ràpidament a través del lideratge militar a la dècada del 1990 i a principis dels anys 2000 ja havia començat a aparèixer en llibres sobre estratègia empresarial. És una frase intel·ligent que il·lustra el tipus de món que va sorgir d'un entorn posterior a la Guerra Freda, cada cop més connectat en xarxa fortament digital. Al nou segle, la volatilitat, la incertesa, la complexitat i l'ambigüitat s'havien convertit en conceptes habituals entre les persones que treballaven en estratègia i planificació. El tipus d'eines que hem creat per gestionar aquest nivell de canvi, pensament i escenaris futurs, simulacions i models, sensors i transparència, són mecanismes que ens permeten pensar i treballar en un entorn VUCA. Aquestes eines no ens diuen què passarà, però permeten entendre els paràmetres del que podria passar en un món volàtil, incert, etc. No és cert, però podria llegar a ser. Són metodologies construïdes a partir de la necessitat de crear una estructura per l'indefinit. El concepte de VUCA, és clar, evocador i cada cop més obsolet, ens hem envoltat tan a fons per un món de VUCA que sembla menys una manera de distingir diferències importants que simplement una representació de la nostra condició predeterminada. L'ús de VUCA per descriure la realitat
proporciona una visió decreixent. Declarar que una situació o sistema és volàtil o ambigu no es diu res de nou. Per prendre un prestat de concepte de la química, hi ha hagut un canvi de fase en la naturalesa de la nostra realitat social i política i cultural i tecnològica. Ja no estem bombollejant feliçment. L'ebullició ha començat. Amb un nou paradigma necessitem un nou llenguatge. Si deixant de banda VUCA com a insuficient, encara necessitem un marc que doni sentit no només al món actual, sinó també a les seves conseqüències en curs. Aquest enquadrament ens permetria il·lustrar l'escala de les interrupcions, el caos en curs, i permetria considerar quin tipus de respostes serien útils. Idealment serviria com a plataforma per explorar noves formes d'estratègies adaptatives. Els escenaris, els models i la transparència són maneigs útils en un món VUCA. Quines podrien ser les eines que ens permetrien entendre el caos? Com a manera de resoldre aquesta pregunta, considereu BANI, un paral·lelisme intencionat a VUCA. BANI, fràgil, ansiós, no lineal i incomprensible. És un marc per articular les situacions cada cop més habituals en què la volatilitat o la complexitat simples són lents insuficients per entendre què està passant. Situacions en què les condicions no són simplement inestables, sinó caòtiques, en les quals els resultats no són simplement difícils de preveure, són completament impredictibles. O, per utilitzar el llenguatge particular d'aquests marcs, situacions en què el que passa no és simplement ambigu, és incomprensible. BANI és una manera d'enquadrar millor i respondre a l'estat actual del món. Alguns dels canvis que veiem que succeeixen en la nostra política, al nostre món, a la nostra societat i a les nostres tecnologies són familiars, potser estressants a la seva manera, però un tipus que ja hem vist i ha tractat abans. Però molts dels trastorns que s'estan produint ara no són coneguts, són sorprenents i són completament desorientadors. Es manifesten de maneres que no només s'afegeixen a l'estrès que experimenten, sinó que multipliquen aquest estrès. Es multipliquen. Analitzem una mica el significat de cadascuna de les paraules del Marc BANI. B és per brittle. Quan una cosa és fràgil, és susceptible a un fracàs sobtat i catastròfic. Les coses que són trencadisses semblen fortes, i poden ser fortes, fins que arriben a un punt de ruptura, aleshores tot es desfà. Els sistemes fràgils són sòlids fins que no ho són. La fragilitat és una força il·lusòria. Les coses que són fràgils no són resilients, de vegades fins i tot antiresilients. Poden dificultar la resiliència. Un sistema trencadís en un món BANI pot estar indicant al llarg del temps que és bo, que és fort, que és capaç de continuar encara que estigui al precipici del col·lapse. Els sistemes fràgils no fallen en gràcia, es trenquen. La fragilitat sovint sorgeix dels esforços per maximitzar l'eficiència per extreure fins a l'últim valor, diners, poders, menjar, treball d'un sistema. La fragilitat es pot trobar en els monocultius on el cultiu d'un sol cultiu significa el màxim rendiment fins que un error només afecta una espècie o soca en particular i destrueix tot el camp. Veiem fragilitat en la maledicció dels recursos, quan els països o les regions són rics amb un recurs natural útil, així que centreu-vos completament en la seva extracció i llavors aquest recurs es torna funcionalment inútil després d'un canvi de tecnologia.
La fragilitat sorgeix de la dependència d'un únic punt crític de fallada i de la manca de voluntat o incapacitat de deixar qualsevol excés de capacitat o manca al sistema. És evident que la fragilitat no és desenvolupament, no és un desenvolupament nou, però en el passat, les conseqüències de fracassos catastròfics, per exemple la fam de la patata, l'obsolescència del guano, eren més o menys limitades regionalment. En el món actual, interconnectat geopolíticament, econòmicament i tecnològicament, una ruptura catastròfica en un país pot provocar un efecte dominó arreu del tot el planeta. Per exemple, la crisi del deute grec o la primavera àrab. A més, estem veient que la fragilitat es manifesta de maneres noves i sorprenents. Pocs haurien vist la democràcia com un sistema trencadís fins que ens van adonar de com depèn la democràcia funcional de la responsabilitat de les falsedats intencionades. Quan els sistemes fonamentals dels quals depèn de la supervivència humana ara es poden considerar raonadament fràgils. Xarxes energètiques, comerç global, menjar. Si la fragilitat prové de l'essència d'un coixí per a la fallada, aleshores qualsevol sistema que depengui de la producció màxima corre el risc de col·lapse si aquesta baixa. Com que els nostres sistemes bàsics estan interconnectats amb tanta freqüència, és totalment possible que la fallada d'un component important pugui provocar una cascada de fallades. En un conjunt de sistemes estretament entrellaçats, és perillós que una peça falli. Malauradament, pensar en aquest tipus de coses és probable que condueixi a una mica d'ansietat. Per tant, la A és l'inductor de l'ansietat o més simplement ansiós. L'ansietat comporta una sensació d'impotència, una por que fa que el que fem sempre serà el mal. En un món ansiós, cada elecció sembla ser potencialment desastrosa. Està estretament lligat a la depressió i la por. Un món ansiós és aquell en el qual estem constantment esperant que la propera sabata caigui o, en un tòpic més modern, com cada dia divendres F5, simplement trencant la tecla d'actualització per actualitzar les notícies per veure quin horror apareix pròxim. Per contra, podem fer tot el possible per evitar qualsevol font de notícies sobre el món. L'ansietat pot conduir a la passivitat, perquè no podem prendre la decisió equivocada si no triem, oi? O pot manifestar-se com a la desesperació, aquesta constatació horroritzada que vam perdre l'oportunitat de prendre una decisió crítica i no tindrem una altra oportunitat. O aquella horrible sensació que hi ha una possibilitat molt real de que la gent de qui depenem prengui una mala decisió que ens deixarà a tots pitjor que abans. El nostre entorn mediàtic sembla perfectament dissenyat per augmentar l'ansietat. Ens estimula d'una manera que provoca emoció i por. La presentació mediàtica de la informació es centra en l'immediat per sobre de l'exact. Estem envoltats del que podríem pensar com a informació incorrecta, una àmplia categoria de mal coneixement que inclou desinformació, enganys, exageracions, pseudociència, notícies falses i molts més. La desinformació és la cristal·lització del que desencadena l'ansietat. Alguns de nosaltres podem adaptar-nos creant informació incorrecta defensiva, enverinant el flux de dades amb falsedats intencionades sobre nosaltres mateixos, empitjorant les coses però almenys mantenint-ne una sota
el nostre propi control, o ens adaptem abraçant i elevant figures carismàtiques o odiant i burlant de figures carismàtiques i veient cada esdeveniment com un signe d'una conspiració o una contraconspiració. Saber que el món té mestres secrets que controlen totes les coses té un efecte calmant notable per a molts. Molts de nosaltres ens adaptem fent una sortida ràpida. A nivell mundial, les taxes de suïcidi estan augmentant. Ho veiem augmentant en freqüència entre els que descobreixen que les decisions aparentment bones que han pres al llarg dels anys eren realment equivocades, eren carrerons sense sortida o fins i tot eren dolentes. Persones treballadores i honestes que abans es consideraven controlant les coses, descobrint que no ho són i probablement mai ho van ser. No necessàriament perquè algú o alguna altra cosa controlava realment les coses, sinó que el control mai va ser possible per començar. En aquest esperit, N és per a no lineal. En un món no lineal, la causa i l'efecte estan aparentment desconnectats o desproporcionats. Potser altres sistemes interfereixen o enfosquin, o potser hi ha una histèresi oculta, retards enormes entre la causa visible i l'efecte visible. En un món no lineal, els resultats de les accions realitzades o no realitzades poden acabar sent molt desequilibrats. Les petites decisions acaben amb conseqüències massives, bones o dolentes, o fem un esforç enorme empenyent, però amb poc a veure. Estem enmig d'una crisi de no linealitat amb el Covid-19. L'escala i l'abast d'aquesta pandèmia van molt més enllà de l'experiència quotidiana. La velocitat en què la infecció es va estendre durant els seus primers mesos va ser sorprenent. Tot i que algunes localitats han aconseguit reduir la seva taxa d'infecció, l'augment de casos a tot el món encara tendeix a l'exponencial. El concepte aplanar la corba és inherentment una guerra contra la no linealitat. La interrupció climàtica és un altre problema no lineal. Veiem al nostre voltant i en intensitat i freqüència creixents exemples reals dels impactes del canvi climàtic induït per l'escalfament global. I amb prou feines estem a 1 grau centígrad superior als nivells preindustrials. Aquí hi ha una cosa que no molta gent sap. El que estem veient ara és principalment el resultat de les emissions de carboni durant les dècades de 1970 i 1980. Hi ha una inèrcia massiva en el canvi climàtic global i les conseqüències no es manifesten immediatament. Aquest és l'element histerètic del nostre clima, un llarg retard entre la causa i l'efecte total. Això vol dir que fins i tot si haguéssim fet fins 20 anys enrere amb els protocols de Kyoto, probablement encara estaríem veient el tipus de caos climàtic que s'està produint. I vol dir que podrien deixar de posar qualsevol emissió de carboni a l'atmosfera ara mateix i encara podríem veure un escalfament addicional durant almenys una altra generació i temperatures altes durant segles. El cervell humà simplement no va evolucionar per pensar en aquesta escala. La Covid-19 i el clima del planeta no són els únics exemples. La no linealitat, especialment en la forma de causa i efecte desproporcionada, és clarament visible en el món de la política, especialment política internacional. Quan es va constar el pirateig rus a les eleccions nord-americanes del 2016, en comparació amb l'impacte que va tenir al món,
O, de manera més àmplia, podem entendre el terrorisme com a guerra no lineal en termes dels diners i l'esforç necessaris per dur-lo a terme versus els diners i l'esforç invertit per detectar-ho, prevenir-lo i o venjar-lo? Ho veiem a l'economia, des de la ràpida propagació de la finalització i la creació de nous instruments financers fins a sistemes de comerç algorítmic hipercinètics. Les demandes de creixement incessant i cada cop més creixent són, en definitiva, una demanda de no linealitat. I el més important és que la no linealitat és omnipresent amb els sistemes biològics. El creixement i el col·lapse de les poblacions, l'eficàcia de la vacunació, el comportament dels eixams i, com s'ha assenyalat, la propagació de pandèmies, tot això té un efecte fortament no lineal. Des de fora són fascinants de veure, des de dins són sorprenents d'experimentar, tal com ara estic descobrint. I de vegades són impossibles d'entendre. Així que és per això incomprensible. Assistim a esdeveniments i decisions que semblen il·lògics o sense sentit, absurds, incomprensibles, ja sigui perquè els orígens són massa antics o massa indescriptibles o simplement massa absurds. Per què ho van fer? Com va passar això? Intentem trobar respostes, però les respostes no tenen sentit. A més, la informació addicional no garanteix una millor comprensió. Les dades, fins i tot Big Data, poden ser contraproduents, aclarant la nostra capacitat d'entendre el món, cosa que dificulta distingir el soroll del senyal. La comprensibilitat és, en efecte, l'estat final de la sobrecàrrega d'informació. Una manera de manifestar-se amb els sistemes i processos que semblen estar trencats, però encara funcionen o no funcionen sense cap lògica a raó aparent. És un tòpic de programador per trobar el programari que només funciona quan una línia particular no funcional, aparentment no relacionada, roman al codi. Traieu-lo, el programa falla i no es compila. Deixeu tot i et sembla que no faci res i el programa funciona. Per què? Incomprensible. La incomprensibilitat sembla ser intrínseca al tipus de sistemes d'aprenentatge automàtic i intel·ligència artificial que estem començant a construir. La mesura de les nostres IAs es compliquen, aprenen més, fan més difícil és entendre exactament com prenen les seves decisions. Els programadors saben que hi ha una xarxa de lògica en el funcionament, però els costa esbrinar amb precisió com es configura aquesta web. No ho podem ignorar. La normativa, com la Unió Europea, exigeix cada cop més que els usuaris de sistemes algorítmics puguin explicar com i per què aquests nous sistemes van arribar a les seves conclusions. Això no és només un enigma tecnològic. A mesura que el programari d'IA, d'intel·ligència artificial, s'integra més estretament a la nostra vida diària, hem de prestar molta atenció a les maneres en què els algoritmes complexos poden conduir a resultats racistes, sexistes i altres esbiaixats. El codi que aprèn de nosaltres pot aprendre més que les lliçons i regles previstes. A més, com entenem els sistemes on els comportaments complexos s'executen gairebé perfectament, mentre que com entenem els sistemes on els comportaments complexos s'executen gairebé perfectament mentre que les funcions simples fallen aleatòriament?
perquè un sistema autònom i de conducció autònoma que pot travessar el país per si mateix també pot estavellar-se contra una paret mentre simplement surt en marxa d'un garatge? Per què un sistema d'aprenentatge encarregat de generar cares humanes realistes pot produir ocasionalment alguna cosa completament monstruosa? Ens pot dir que aquest tipus de coses també passen en les persones, però ja sabien que els cervells humans estan molt en el regne de l'incomprensible. Però aquesta afirmació suggereix un punt important. L'incomprensible ara no vol dir incomprensible per sempre. Sens dubte, hi ha dinàmiques que romanen envoltades de misteri que finalment descobrirem. Tanmateix, pot significar que els 1.400 grams de carn incomprensible dels nostres cranis poden necessitar cooperar amb un tros de silici igualment incomprensible. Al final és a prop. Una figura de dibuixos animats que porta un cartell amb túnica i barba sembla menys divertida en aquests dies. És fàcil burlar-se del pensament apocalíptic quan aquesta possibilitat sembla remota. Quan ens enfrontem a la immensitat del desastre climàtic o d'una pandèmia global, o inseriu el vostre escenari preferit de fi del món aquí, un profeta de la mort a la vorera se sent més una confirmació que una provocació. Una part important dels que treballem en el camp d'imaginar el futur sovint lluitem amb el que podríem anomenar un impuls escatològic, una dificultat per veure el nostre món en qualsevol altra cosa que no sigui un marc apocalíptic. No és perquè ho volem així, sinó perquè altres enquadraments semblen inadequats o falsos. El perill d'aquest impuls és que pot convertir fàcilment en un detonant que la rendició en un corrent de desesperació. Aquest perill no es limita als futuristes per a molts d'arreu del món. Les coses són massa estranyes, massa descontrolades, massa immenses i massa fràgils per començar a imaginar respostes adequades. No ha de ser així. El Mark Bani ofereix una lent a través de la qual veure i estructurar el que està passant al món. Almenys a nivell superficial, els comportaments de l'acrònim fins i tot poden indicar oportunitats de resposta. Fragilitat podria ser satisfet per resiliència i flux. Ansietat es pot alleujar amb empatia i consciència. No linealitat necessitaria context i flexibilitat, incomprensibilitat demana transparència i intuïció. Aquestes poden ser les reaccions que solucions, però suggereixen la possibilitat que es puguin trobar respostes. Potser n'hi ha prou que Bani doni nom a l'horror que molts de nosaltres sentim ara mateix, que reconegui que no som només nosaltres, no només aquest lloc, no només aquest moment. Bani afirma que el que estem veient no és una aberració temporal, és una nova fase. Hem passat de l'aigua al vapor. Està passant alguna cosa massiva i potencialment aclapadora. Tots els nostres sistemes, des de les xarxes globals de comerç i informació fins a les connexions personals que tenim amb els nostres amics, famílies i col·legues, tots aquests sistemes estan canviant, hauran de canviar fonamentalment al fons, dolorós de vegades. És una cosa que pot necessitar un nou llenguatge de descriure. És una cosa que, sens dubte, requerirà una nova manera de pensar per explorar. Jamash Casio, Distinguished Fellow, Institute for the Future.